Molt benvinguts. Avui anem d'estrena, ja ho veieu, però estem contents de poder estar avui aquí. És un plaer i un orgull avui tirar endavant amb aquest projecte del Campus Fundació. Aquest és un projecte que crec que l'hem compartit amb molts de vosaltres, que neix l'any 2017, de la mà del president de la Fundació Sanitària de Mollet. És un auditori que neix amb la vocació acadèmica, però també social. En definitiva, un projecte per créixer que ens fa estar esperançats pel futur en projectes molt interessants. Moltes gràcies per la vostra atenció.